La dieta l'he d'iniciar 3 dies abans de l'exploració, com ho puc veure. És molt important per no tenir residus en el còlon i perquè l'exploració sigui òptima per al diagnòstic. 3 dies abans no podeu menjar verdures, ensalada amb hortalisses, llegums, arròs integral, fruita sencera o en suc, pa, pastes i galetes integrals, llavors i fruites seques. Tampoc no podeu menjar ni beure lactis, ni productes rics en greixos, ni begudes amb gas. Durant aquests 3 dies podeu menjar carn, peix, aus i ous, sempre que no siguin fregits. Aquests productes bullits o cuinats a la planxa amb una cullerada de postre d'oli sempre. També podeu menjar prous filtrats i desgreixats, arròs i pastes no integrals, patata bullida, galetes sense fibra, pa torrat blanc, sucs filtrats, begudes sense gas, cafè sol, te o infusions. A les 7 del mateix dia de la colonoscòpia començarà la primera dosi del preparat evacuant. Seguidament haurà de prendre mig litre de líquids clars. A les 9 del matí prendrà la dosis 2 del preparat evacuant. Seguidament, de nou, prendrà mig litre de líquids clars més. A partir de les 11 del matí ja no podrà menjar ni beure res, ni tan sols aigua. Aquí teniu tot el necessari per diluir el preparat evacuant. A la capsa hi trobareu 2 sobres. La primera dosi és aquest sobre gros i la segona dosi conté 2 sobres. Recordeu que per obrir els sobres haureu de menester unes estidores. A les 7 del matí heu de començar a prendre la primera dosi. Heu de diluir-la amb mig litre d'aigua i l'heu de beure a glopets petits per evitar les nàusees. Heu de beure tot el líquid en una hora aproximadament. A continuació, heu de beure mig litre o més de líquids clars. A les 9 del matí heu de prendre la segona dosi. Heu de diluir el contingut dels 2 sobres en mig litre d'aigua. Recordeu que heu de beure glopets petits per no tenir nàusees. Heu de prendre el preparat en una hora aproximadament i a continuació heu de beure mig litre o més de líquids clars. Quan comenci a beure el preparat, assegureu-vos de tenir la veu a prop perquè té un efecte laxant. Per aquest motiu tindreu diarrea i haureu d'anar amb freqüència al bany.